Hola, què tal estan? Arranca un nou espai de la entrevista i avui volem saber eh, les reivindicacions i tots els reptes que té per davant la patronal empresarial de la SAFOR, FAES, la Federació d'Associacions d'Empresaris de la SAFOR, que celebrava la setmana passada la seva assemblea general i la seva assemblea extraordinària i que es conte tot allò que van abordar en aquestes reunions. Volem parlar en David Pardo, responsable de l'àrea d'innovació de FAES. Benvingut a este programa. Eh, gràcies i bon dia i de veritat moltes gràcies per per convidar-nos i fer un poquet d'alta veu del, del que fem durant tot l'any. Molt bé, David. David Pardo també és responsable, és president de l'Associació de, de de l'àrea del polígon industrial les masses de Rotova, també parlarem després d'eixes qüestions d'aquesta àrea industrial, però primer, David, volia centrar-me en un poc la memòria d'activitats que s'aprovava la setmana passada en aquesta reunió de FAES, que es va, que es va posar sobre la taula moltes qüestions, perquè FAES treballa molt, molt llarg i molt dur durant tot l'any, però què són les principals línies que es van abordar en aquesta reunió? Sí, eh, bueno, és una reunió anual que fem, una assemblea, en aquest cas va ser la, la general ordinària, on fem un repàs de tot el que es fa durant l'any, eh, que han sigut moltes activitats. La veritat és que FAES, com a federació, està treballant durant tot l'any. Jo, pues, a lo millor, destacaria un poquet pues, bueno, el, el, tema de la participació eh, del president i de la federació en la, en la CEF, la Confederació Empresària Valenciana, que és molt important, que és un, un altaveu ja de cara a, a més també el que són associacions més grans per damunt de la nostra. També el tema de reivindicacions com a les infraestructures, com és la, la CV60, tan important per a la, per a la comarca i per a la comunicació entre altres comarques, eh, el tema de la formació, eh, activitats com a, que, han, han sigut molt positives com és Xes Consum, i línies d'ajudes en, eh, en Aribace, en me, Resumir, 317 uh -huh. fulles que ha fet fina <laughs> són molt complicats. però eh, principalment és testamentla el tema d'innovació, el, el, el tema safor salut, el safor innova s'han fet moltes activitats durant l'any la veritat. Mm. ara anirem desgranant totes aquestes qüestions bé, que posada damunt sí. la taula, però parla de què FAES ara mateixa són 18 associacions, una empresa associada més la Societat de Foment d'Agricultura i Indústria. Eh, la important és que fa es vol seguir creixent. Eh, presència en la CEP li dona molta visibilitat. Recordem mm. que el president Juan Pablo Tur va entrar també en la CEP provincial però la importància és intentar abarcar més i que la gent crega en aquest associacionisme que, que porta FAES endavant. Mm. Sí, l'associacionisme, la nostra societat, és, és molt important, primer perquè cohesiona un poquet els eh, diferents, eh, en el cas nostre, els pues, diferents sectors, tant l'industrial, el comercial i, i inclús, a lo millor, associacions que són molt valentes, pues, que, que, que estan eh, dins del mateix sector, com poden ser les, les d'hotels, d'alquilers, d'apartaments. I, eh, clar, el que vol fer és, és que este, vaig ampliant-se cada vegada més, pues, que vaig sumant se més, més polígons de més ajuntaments, que ara pues, eh, crec que són cinc, eh, àrees industrials que estem, que estem dins de FAES, i més associacions dins de, de lo que és la comarca, que, que té un, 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 teixit empresarial molt gran. Eh? Ha vostè al sector turístic, hotelers... Sí. I... Sí. Com, no sé si en aquesta reunió es va parlar un poc de lo que esperen de esos sectors per a, per a este estiu. Un estiu que podrà ser el de la recuperació per no sé sí. si algú ha fet un, uns pronòstics de lo que, lo que tindrem este estiu. Sí, la veritat és que el sector, bueno, jo crec que és des, de, sectors que han patit més lo que, lo que ja ha passat, encara que el, el virus està per ahí pegant voltes, però bueno, ja més minimitzat, eh, ha sigut el, el sector de, de, de lo que són els hotels, han sigut eh, per a tots està clar, eh, l'hostaleria es va recuperar bé, però els hotels s'han patit molt. Ara les perspectives són, són molt bones de cara, a, de cara a l'estiu i, a la, i a la temporada turística. Eh, també l'alquiler d'apartaments, també van patir al mateix nivell que els hotels i, el a l'oci nocturn, per supost. Però, bueno, se parla de que n'hi ha, vamos, les perspectives són molt bones i, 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 bueno, no està dins de l'ordre del dia, es parla en altres reunions, però, mm. però sí que estan prou il·lusionats, la veritat. Bueno, esperem que sigui sí. que siga, que siga, en certa manera ja un estiu que mm. siga com el del 2010, o almenys que s'assemble sí, sí. molt. En centre en l'àrea d'innovació, que és la que vostè dirigeix, mm. Quines són els reptes que té per al futur en concret aquest departament? Mm. Perquè no hem d'oblidar que la innovació, les noves tecnologies, són molt importants de, del futur empresarial. Sí, la innovació... bueno, jo estic en l'àrea que representa un poquet a FAES dins de la CEB. Eh, com a àrea estem... Eh, imagina que en el futur anirem desgranant-la. Eh, N'hi ha altres àrees també que, que formació, bueno, polígons, en fi, de tot. I l'àrea, el que és la innovació, personalment, eh, bueno, i gràcies un poc a l'ajuda que va rebre eh, el que es fa és de, de l'AVI, de l'Agència Valenciana d'Innovació, mitjançant el seu agent innovador, Diego Pérez, crec que va somoure un poc la, lo que és el, el a les empreses i el que era la innovació. I la innovació, avui en dia, no, no, sé, no és important, és necessària. O sigui, eh, les empreses, pensem, i jo personalment també crec, que si no innoven, eh, el futur és complicat. Sobretot, vista un poquet la competència i els productes que arriben de, de fora. Pues mm. la mua labor és un pqe de connexió en en, en l'ACEP i, i participar en aquelles activitats i Imagine que bueno, en el futur intentarem eh que més empreses eh, tinguen la sensibilitat perquè és un bé de general per al futur. Mm. La rede sí. innovació és, és una un àrea pues menys problemàtica, a lo mejor mm. més problemàtica és reclamar una infraestructura. Mm. Eh, però eh, és de, de capital importància, la mm. veritat. Potenciar la formació necessària és d'innovació mm. és també una qüestió imprescindible que s'ha plantejat fa, és perquè necessiten que, que els seus empresaris vagin adaptant-se per guanyar competitivitat, mm. aquesta formació. També recordem que està allà en marxa el, la plataforma Xen Marketplace, que, que mm -hmm. pront de veure la llum, i és importantíssim, és la millor manera de guanyar competitivitat. Com està com estan aquests cursos, que què volen plantejar en aquests cursos d'innovació que estan preparant? Sí, doncs, pues, eh, bé, bueno, ens recolzem molt en la universitat, la, la UPU, el campus de Gandia té un departament d'innovació molt potent eh, i, i la veritat és que a través un poc d'ells eh, pues faríem, farem activitats, imagina que arribarem a acords, eh, també en el tema d'ajudes, n'hi ha, que, hi ha que pensar que fa és, eh, és eh, es dirigeix com una empresa, com, com tots, però no tenim els recursos, són els recursos dels associats, de les cotes i de les subvencions que anem, eh, que anem recollint de, pues, de l'Ivace, en aquest cas, que col·labora també molt eh, en nosaltres, eh, en, en l'AVI, que ara també ha tret, pues, ara fa aproximadament eh, tres setmanes, ha tret noves ajudes per a, per a la innovació i és el, un canal adequat que ha creat la Generalitat per a, per a poder eh, rellençar junt en, en els fons europeus, els, er, és Next Generation, no? que també s'han fet moltes activitats mm -hmm. i que estem esperant-los en, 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 molta gana i canalitzar-los per a aquestes mm -hmm. activitats i altres, no? Clar. Sí, els Next Generation en concret també és una mm -hmm. qüestió que es va parlar en aquesta assemblea de FAES perquè mm -hmm. sí que n'hi ha que resoldre molts dubtes, no? A lo millor no queda clar a, a als empresaris que es, que es pot gestionar o, o, quines ajudes es poden, es poden demanar. I què està, que està preparant FAES per a resoldre totes aquestes qüestions? Sí, des de FAES eh, el que fem és eh, de moment informarnos a través de de lo que son els eh, vamos, lo que son es de, de fondos a través de la Generalitat, que es el el a través de la Ceteame. Eh, y sí que és complicat, és complicat perquè ni ha uns fondos i europeus se parla molt, pero necessitem que realment eh, se canalicen la primera la primera fase és en el famós kit digital, que ja comença a assignar-se i eh, bueno, és una oportunitat eh, per a, a través d'aquesta forma d'accedir als fons, aquests fons eh, Next Generation, pues, arribar a Té que clarificar-se més i això pues, estem tractant pues, base, Generalitat, CEP... Mm. Són els interlocutors que estan sempre per damunt de, de, de faes. El que està clar és que els fons europeus arriben, però per això, per aconseguir aquestes subvencions, n'hi ha que tindre un projecte clar, un projecte presentat, no és una idea sí. que es vulgui posar en marxa, no. Els fons Next Generation arriben en un projecte tal qual, remarcat ahir, no? Entenc. Sí, eh, i en general el tema de les ajudes, doncs, pues és, eh, és un tema un poquet complejo, no? Per, perquè és difícil demanar una ajuda, has que tindre un bon assessorament, eh, estar un poc per a recolzar i canalitzar eh, a on se poden demanar o qui és el que pot fer de eh, projecte que tu tens la idea i per arribar a aquestes ajudes d'un tipus de fondos o d'un tipus d'ajudes en general. N'hi ha moltes i, i són complicades. N'hi ha que repartir uns diners per a moltes empreses de, pues, de tota la comunitat valenciana i, clar, n'hi ha que tindre un projecte ben presentat, n'hi ha molta, molta burocràcia, que n'hi ha que, mm. que fer-la, perquè si no... Eh, bueno, i ser molt clar, si no accedir, accediria a tot el món eh, sense una justificació adequada. Entonces, per això es fan uns projectes i després mm. pues, ja el, els, els estaments fan una valoració sí. de, i aquí li podem donar o no... Eh, eix ajudaes. i FAEs està ahí per ajudar en eh? tots ajudar, aquests sempre. tràmits sí, sí, perquè sí. no són no sí. són fàcils per a poder no. accedir a les ajudes. Sí, sí. Parlava vostè també ha comentat de la universitat. És important aquesta relació entre entre FAEs i la universitat perquè a la fi és la manera de saber que la universitat sàpia què necessita els empresaris per a de per a llocs de treball a la regió i també i també FAEs necessita saber eh quins quins cursos necessiten o quina demanda és la que tenen. Ahir forma part també, a banda de la universitat, recorde que es posa, que es posa en marxa aquest centre integrat de FP que, que es fora en Gandia sí. i que imagina que serà molt important mm -hmm. i que des de fa es estan esperant i veuen amb molt bons ulls. Sí, jo parlaria que en, general de la universitat, eh, els centres de formació professional, són, són importants perquè en el que és la societat la, les empreses eh, tenen unes necessitats eh, per cobrir uns llocs determinats no sols de la universitat que t'aporta un talent a lo millor d'un nivell més superior com som eh, els enginyers o, o altre tipus de, de perfils i també estan eh, pues, eh, pues, eh, les, eh, les persones que estan estudiant en la formació professional que són importantíssims per a les empreses o sigui, tot això arco de, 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 de gent, pues, a través de, també de FAES, eh, pues, un poquet, diguem, som un poquet d'alta veu, la comunicació mm. de quins són els llocs que més interessants, pues, si n ha, pues, eh, pues, a lo millor així n'hi ha menys textil eh, en, en, la comarca nostra, però a lo millor el, tema metalmecànic, mm. el tema de manteniment, eh, eh, els gràfics, arts gràfiques, en fi, tot això és el que des de FAES pues, demanem un poc per a que pues, la persona que va estudiar eh, tinga un poquet... Eh, la idea de lo que demanda un poc el, mm. lo que és el, el teixit empresarial. Sí, ajustar un poc sí. els estudis a les necessitats, correcte, de, necessitats, de la comarca de la Safor. Sí. Parlem de que em, em, pareixia que hem abandonat mm. aquesta crisi per la pandèmia però immersos en aquesta recuperació mm. ens ha vinculat a crisi energètica en una pujada de preus. Quina és la situació? Com està el sector empresarial de, de la comarca? No sé si ha arribat a recuperar-se o en aquest intent de recuperació és quan vingut eh, l'altra crisi que no sabem com, com acabarà perquè estem ahí en aquesta incertidumbre. Quina és la situació? Com... Per on passa? Rocío, has posat un punt ahí, has tocat un punt delicat, però és real. Eh, no anem a estendre el que tots ja un poc sabem. Una vegada superada el que és la, esta, esta pandèmia, eh, s'ha pues, bueno, vingut pues, tot el tema de, del transport, les pujades de, de preus energètiques, que ens afecta a tots, no sols a empreses, sinó també a, a, les famílies. I pues, és una situació complicada. Eh, pues, matèries primes que a lo millor no, no arriben, però eh, n'hi ha que agarrar-se no en filosofia, però bueno, estem en, en un entorn molt... es diu VUCA, ara, pues, volàtil, sí. incierto, eh, complejo i, abstracto. ¿no? Un poco. En, entonces, el, el, el tema de les empreses pues, ho tenim complicat i estem pues, buscant alternatives de d'aprovisionament, sobretot, eh, en, en, el tema de l'energia. L'energia solar és molt important, s'han donat compte, no dependre d'altres tipus d'energies. De, de de països que a la millor pues, ara entren en guerra i tenim pues, problemes en el gas. Tot això és un, és un tema prou complicat i, i l'empresariat eh, i les famílies en general pues, estem patint eh, este problema, esta nova crisi que, que, que n'hi ha ara està solint un poquet. Mm. Parlem, per exemple, precisament d'aquest cap de setmana que s'ha celebrat la Fira del Motor i on s'ha posat molt sobre la taula la, la mobilitat sostenible i els cotxes elèctrics. Això es tradueix en el sector empresarial en una aposta també en l'energia solar que vostè ha comentat. Hi ha que impulsar més energies per a, per a no dependre tant de, del preu de la, de la llum perquè, a més, en aquest cas, aquesta comarca disfruta de, del sol i del bon temps excepte el mes passat i fa unes setmanes, però podem aprofitar-nos d'aquest sol, no? Sí, eh, avui dia el que és el, el tema de la en general és molt important, com s'ha vist a la Fira del Motor, eh, s'ha eh, pues vist eh, pues, no sé, un ventall de, de, de cotxes elèctrics que tenen el repte d'arribar en un preu més, més, sostenible a, a la població, però que és el futur immediat. Parlant d'altres alternatives, energies, hidrogen i tal, estem encara a Ins Uh, no és llum, a, a, a anys de, de que es desenvolupen bé però l'energia el que és eh, també solar en, en, per a les empreses, per a particulars per a empreses eh, comunitats energètiques també que estan ja creant-se de fet en, en la comarca que tenim una en el polígon Alcodar la primera, pues, són importants com a alternativa i per a reduir eh, lo que és eh, primer l'impacte en el planeta per la descarbonització mm -hmm. i després per el tema estalvi, que és eh, tal vegada el primer que mirem, però eh, van més allà de, de, de lo que és l'estalvi com és, un poquet el cuidar el planeta. Eh? Jo estava en la fira del motor en, en un concessionari i vaig fer una prova de, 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 del tipus de vehicle sí. que tenies i tal, i bueno, i era, era prou impactant el, el, el mal que se li fa al planeta doncs, utilitzant els combustibles fòssils no? mm -hmm. actuals. Ja que apostar per aixà energia verda, Sempre. perquè a més el canvi climàtic ja, ja mm. ve gent que està afectant Clar. molt. En aquesta crisi de la que estàvem parlant, no sé, al final és, és una cadena, perquè aixà pujada de, de, del preu de la llum, aixà pujada del cost per a les empreses, també n'hi ha pujada de, de matèria prima, al final acaba repercutint en una pujada de preus que paguen els, els clients? Es nota això? Doncs... Pues, eh... Jo potser parlo de la meva empresa. Imagina que... Mm. Sí, cada empresa en, o cada sector. En, en sí. en, general, eh, se, se transmiteixen i se despuja els preus dels productes. De fet, eh, l'any passat va, va ser una locura. Eh, el, el, que són el, els canvis de preu, faltes de matèries primes... Sí que es van fer uns increments de preus i enguany eh, en guany estem, estem aguantant a base d'un poc de, del nostre marge de, de benefici aguantant per no pujar, perquè, clar, cada vegada que puges, l'usuari final de lo que estigues venent, del teu servei, del teu mm. producte, pues està pagant això. I, i n'hi ha, que, ha que també sospesar un poquet eh, el que podem fer no? I, I, la part que podem col·laborar les empreses. Però, evidentment, al final tot es transmiteix en, en, una pujada de preus, Vés? com ja la ha. No? N hi ha mm. -hmm. Hi ha de... que intentar buscar aquest equilibri perquè que no afecte, afecte sí, sí. tant, perquè les empreses mm -hmm. no perguen diners, sí. però tampoc el consumidor mm -hmm. es vega molt afectat, imagina. Sí. Ja hi ha que conjugar aquests dos. Sí, jo, jo crec que ser, hi ha que ser responsable cada un des, de, des del seu punt, de, des d'on puga, de la seva empresa, eh, perquè, vamos, el, el, el problema també estan els sous, perquè imagine's eh, Rocío, si tot puja, vostè i jo segur que estem cobrant el mateix i entonces el poder mm. adquisitiu i de les, i, famílies, sí, de les famílies és de resentir I la inflació actual que n'hi ha, que que està desbocà, pues fa que sigan que tinguem menys opcions a o tinguem que retallar en algo, o sea, al final re, tenim que retallar en, en en no fer això no fer lo altre i mm. n'hi ha que intentar ser responsables, crec jo, des, de, des, de lo, des del que es puga, en, en, en aguantar, mantenir els preus i que sols vagin en funció també de, de com va l'economia, no? És un la idea. Mm parlem de sous, ens centrem en les últimes xifres que tenim de l'atur. Mm -hmm. Les xifres apunten que estem, són dades reals de, de la vora, que estem millor en ocupació que abans de la pandèmia. Estem en xifres millors que el 2019, en este mes d'abril. Mm. -hmm. Eses xifres s'han traduït, són xifres, però s'han traduït, es veuen reflectides en, en les empreses de, de la SAFOR. Són números a soles o realment és la realitat que es mostra en, en el dia a dia? Sí, Rocío, jo crec que Sí que, sí que, es, sí que es refleja, perquè vamos, eh, la pandèmia va ser un, una situació molt roïn, va haver una aturada general, i jo crec que pues, el 2022... Espere, perquè eh, l'últim ja és el, el, el Banc Central Europeu en el tema dels interessos, bueno, això és un altre tema, eh, sí que de, estem arribant a, a nivells de 2010 Eh, segons sectors, hi ha alguns que van més a pressa, n'hi ha algun, alguns inclús que s'han mantingut molt bé, com és l'alimentació i... Mm. Però, bueno, el sector industrial, al, que jo pertany, pues, bueno, eh, està intentant arribar i, i creuen que sí. A nivell de, de lo que és contractació, pues, a poc a poc va, va una altra vegada agarrant-se el ritme, mm. perquè jo crec que al final les empreses eh, pues, que apostar per, per créixer, per crear empleo, sí. i això ve per innovar, per invertir, per arriesgar-se, sí. i, i jo crec que sí, crec que sí que les empreses estem, estem ahí eh, creant més llocs de treball, a poc a poc, no sé el ritme que, que va en general, però Sí que estem apostant. No, L'important és créixer no. en que, que siga lentament, sí. però anar creixent sí, sí, sempre, sí. anar millorant xifres i anar trencant aquestes, aquestes barreres. Sí. Eh, David, obrir capítol d'infraestructures, han comentat no. al principi que va ser una de les reivindicacions que es va posar no. damunt la taula en aquesta Assemblea General i aquesta Assemblea General Extraordinària de faig de setmana passada. No. Mm, punt important, l'autovia del Morquí, la CB60, és una infraestructura que ja en parlat moltes voltes, que pareix, és, ja és una reivindicació històrica. No sé si la, eh, tinguem un projecte com n'hi ha per part de la Generalitat, encara que hi ha un debat obert entre molts ajuntaments i molts partits polítics, no sé si la veuen més a prop que mai o, o igual de llum que sempre. pues la veritat és es que jo personalment crec, eh, per lo que estem opinant, la veiem un poquet estancada, saps? Però n'hi eh, ha moltes reivindicacions que són lògiques, eh, cal reivindicar, pues, eh, posat un poc, eh, però bueno, el tema d'impacte ambiental està, està, estudiat, està clar que sempre quan fas una infraestructura pot haver alguna cosa que, que tingues que sacrificar, però quan estàs parlant de, de salvar vides humanes, no? que en aquesta autovia estan eh, matant-se cada any, pues, sent, no en la part de Rotova, que tenim la sort de tindre-la, eh, eh, i tros fet, que ja ha, van haver moltes, eh, molts accidents sí. abans de fer-la i n'hi ha que posar, ha que ser un poquet empàtic no? i posar-se en el lloc de, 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 les, pers, de les famílies que perden a alguna persona i després en la comunicació. Pues no és sols el, el tema de... bueno, parlar d'aquesta infraestructura podríem estar sí. a sí. No sols el tema de comunicació sí. en, en, altres comarques, sinó també la descarbonització. O sigui, un, un trajecte on pugues fer-lo en una carretera on, on tardes més temps en una velocitat adequada que marca, doncs pues estàs també afectant menys al planeta. O sigui, sea, n'hi hauria que veure tot. No n'hi que fer política. ¿Qué? No n'hi hauria que fer política d'això. De fet, em van lograr un gran acord entre sindicats, que pareix... Sí, el pacte. Ah, no, eh? eh, l'empresariat i tal, pues, bueno, s'ha fet algo únic, no? Que, que no havia passat mai, i, mm. perquè les mires n'hi ha que posar-les en, en solucionar problemes i ser més empàtic en tot. Mm. Ha qualificat vostè de estancat aquest projecte, sí. però no sé si després d'això li pregunté per el tren Gandia de Nia, perquè és sí sí sí. Sí, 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 sí que està més que estancat, diria sí, jo, no? Sí, sí. No sé si això sí. eh, pensen que arribarà algun dia pues, no sé, m'agradaria veure-ho, no?, abans d'anar-me'n d'ací. Però també és, les infraestructures a nivell ferroviàries eh, pues passa el mateix que, si acas, inclús més que les, que les infraestructures via, viàries, no?, el, el tren ha segut de sempre, des de fa cents, de, de, des de que es va crear, que ha unit poblacions, en el cas de podíem, el corredor mediterrani no que no ens afecta, pues doncs és importantíssim. Mm. O sigui, no sabem eh el, la contaminació que creen els vaixells, no? El portar mercancies d'un lloc a l'altre, okay. el que contamina un vaixell. O sigui, no sabem el que és, molt mm. més que un avió, molt més que un cotxe i si te poses en internet veus el tràfic que n'hi ha. <laughs> ha. Gandia-Denia pues també és eh, és una comunicació a unix dos, dos comarques molt importants. Y a mes eh, ya no solo es en mercancía, en, en, en personas sobre mm. todo, y que sería pues. vamos, una cosa que, que, que també és més complicada. Però, bueno, estarem també recolzant-la des, de, des de fa. Sí. Seguirem re, aquesta reivindicació Però, sí, que, crec que, crec que, que crec que va pa, pa llarg sí, i, pa, sí. i pa molts anys. Parle també, he dit al principi, que vostè, a banda, de, bueno, per supos, d'estar dins de faes, és, està també, és president també de l'Associació de Empresarial del Polígon Les Masses, de Rotova, mm. unes àrees industrials que han crescut molt en aquests últims anys, gràcies a l'ajuda de l'IBACE, de la Conselleria d'Economia, concretament mm. en aquest Polígon Les Masses, Quines són les millores que han arribat i que considera que, que falten? Sí, doncs pues, eh, el que vamos, portem ja en, en el polígon, ja eh, portem molts anys rebent les ajudes de l'Ibace, i en aquestes últimes pues, hem reivindicat, i, i així l'Ajuntament i, i el tècnic de l'Ajuntament, Manolo i Jordi, tots, hem arribat a un consens, un acord, en què bueno, pues, anem a millorar el que són, eh, per exemple, lo que son el, que són el, tema de vigilància en el polígon. Eh, ja teníem un circuit de, de vigilància, és un, és un polígon molt tranquil, però bueno, eh, ampliem el sistema de vigilància, creem un altre punt de càrrega elèctric, ja seria el segon que tenim, Crec que som el polígon que més pus de càrrega té de tota la comarca i este serà el segon. Eh, per tant, hi ha una aposta per l'electrificació, eh, per, per els vehicles elèctrics, per la descarbonització. També tenim dins, doncs, pues, bueno, hi ha ja millores, com són eh, pues, donar un poquet de visibilitat als codis eh, europeus eh, i també pues, bueno, un poquet en la part més, de, més del polígon pues, a desentar aquelles zones, fer la, el que és la compatibilitat urbanística del, del polígon en, en l'entorn que tenim, perquè Rotova té un entorn mm. fantàstic és un, és un ecomuseu, oh. no? Entonces, bueno, pues volem, volem també... I estan dins de les ajudes que en guany, pues, són eh, quasi 190.000 euros el que, el que arriben al polígono. Hmm. Què li fa falta al polígon les masses per a guanyar en competitivitat? Pues bueno, el, el tema... Bueno, el, el polígono és un polígon prou... Encara no tenim classificació, però jo crec que és un, és un polígon prou avançat, perquè tenim una bona xarxa de, de fibra òptica, eh, els carrers són molt amples, per tant, eh, jo crec que és un polígon que, a pesar de ser menut, pues, eh, té unes infraestructures molt... Està, està molt ben dissenyat i més coses, pues, bueno, de, pues, atra, atraure un poquet a les empreses, que arranque un poquet la construcció, n'hi ha solars per a construir i ser atractiu passa pues, un poquet per els impostos, no? que, que, que els impostos que, que paguem pues, són, són provals, estan ahí reivindicats també i, i bueno, pues, que, que el que és l'IBI i altres impostos eh, pues, eh, amainen un poquet Amain. per a poder per a poder atraure més, més inversió al polígon. Mm, bueno, pues si sí, amainen aquests impostos i arriben sí. ajudes de, de sí. via de l'IBAFE, pues, eh, Correcte. també ajudarà a créixer el polígon, sí. Imagine, que són sí, també l'atractiu per a que mm. algunes empreses vulguin implantar-se allí. Clar, sí, n'hi ha que per a crear un poquet futur n'hi ha que atraure pues, eh, empreses, les empreses donen treball, és una cadena, no? Entonces, n'hi ha que intentar ajudar un poc de tot des de, des de la part més... Eh, eh, la política, que és la que dirigís, i nosaltres estem sempre en contacte en, en, en la part política, per a que pues, pugui reivindicar eh, que, que tot això pugui ocurrir per a, per a poder atraure més inversió i que arriben més empreses. Acabem una qüestió més dedicada, centrada en la seva empresa. vostès geren gerent de NT Gas, està allà ubicada en el polígon Les Masses de Rotova, però també és el patrocinador del concurs de la Fideuà de Gandia. Ja ho té tot a punt per a aquests fogons perquè estem a més d'un mes. El 2 de juny està allà i està... ho té preparat ja tot. Sí, bueno, estem allà en fabricació, ja n'hi ha, ja ha posada una, una ordre de fabricació per a preparar totes els fogues. La veritat és que portem molts anys col·laborant en, en la Fideuà es un plaer sobretot en en Abelino que que vamos ser el alma mater y y és una persona que es desviu per el per la Fideua i cada vegada que alsa el telèfon a Avelino ahí este creo que hemos, vamos la nostra empresa i segur que a tres a tres també patrocínador, sí. Este este menells sempre per any el nou montatge pa enganxi, sí. No que no queda res, sí. pues estaré allí nosaltres presentamen que sempre no, saben clar. que Telesafor i sí. Radio Gandia sí. serestan directes allí no que bus de Fideua David Pardo eh responsable de l'àrea d'innovació de FAES. Gràcies per vindre, gràcies per contar-nos tot el que va ser aquesta assemblea de FAES i estarem pendents, de, pues, a banda de les reivindicacions, de tot allò que, com sempre, porta la patronal en marxa. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rocío, també al grup Radio Gandia. Eh, recordar que feu, feu, esteu fent un programa excel·lent en, el, en el tema de Safor, Safor Empreses i feu una labor molt important i donar-vos de, de cor les gràcies per comptar sempre en, en FAES i en, i en nosaltres. El mateix, gràcies a FAES per col·laborar sempre en nosaltres. A tots vostès, ja saben, estarem en directe en aquesta fi però mentre arriba aquest dia, el pròxim dilluns els esperem més protagonistes.